El grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya de Sant Joan de les Abadeses demanarà a l'equip de govern un estudi tècnic sobre l'estat de la xarxa d'enllumenat públic a la zona de la Coromina del Bac i als carrers adjacents. Els republicans tenen previst presentar una moció al pròxim ple perquè, segons explica el seu portaveu Sergi Albric, hi ha talls recurrents de subministrament elèctric. L'escoltem. De forma freqüent, de fet, de mitjana passa més de dues vegades cada mes, hi ha talls de l'enllumenat públic i els carrers queden totalment a les enfosques. Això és una realitat que, com a grup municipal, hem anat reivindicant moltes vegades en sessions plenàries perquè es revisés com està la xarxa pública que depèn, en aquest cas, de l'Ajuntament, perquè és evident que hi ha algun mal estat evident, perquè aquesta recurrència doncs, no és ni lògica, ni els veïns s'ho mereixen, i al final el que no té sentit en concepte de seguretat doncs, és que els carrers quedin totalment a les enfosques a la nit. Els republicans demanen que aquest estudi tècnic sigui presentat en un termini màxim de 2 mesos al ple municipal. Esquerra vol aquesta diagnosi per saber quin és el problema d'aquests talls estan reiterats per tal de trobar una solució definitiva, que mentre no arriba, demana que es garanteixin mesures provisionals per garantir la seguretat. Esquerra considera que l'equip de govern ha de ser rigorós a l'hora de prestar aquesta competència municipal. Sant Joan no és l'únic poble amb problemes amb l'enllumenat, ja que a Ripoll hi ha una situació molt més preocupant al carrer Progrés. El consistori ha assegurat que fa dies que s'hi està treballant mirant de sanejar les instal·lacions i resoldre aquesta problemàtica, que ve causada pel mal estat de les connexions internes de les arquetes i els fanals, que, sumat a la humitat, poden provocar que s'activin els elements de protecció del quadre, fent que salti l'enllumenat públic. Els regidors de l'oposició, sobretot des de Som i Ripoll, han protestat diversos dies a les xarxes socials sobre aquesta situació.